Hola a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes al canal de Lleonia Playmobil, el vostre canal sobre Playmobils en català de confiança. Abans de començar amb el vídeo en qüestió, m'agradaria adreçar-me a tots els seguidors i a totes les seguidores de Catalunya, doncs en el moment que estic gravant aquest vídeo i que el publicaré, ens trobem a la Diada Nacional de Catalunya. Per tant, amics i amigues del territori català, felicitats i us desitjo des d'aquí, des de l'epicentre de Lleonia Playmobil, una bona diada. Ara sí, comencem amb el vídeo en qüestió. Molts i moltes de vosaltres recordareu que en el vídeo anterior us vaig mostrar un munt de caixes que tenia per obrir. I els més avispats també recordareu que dic que fins i tot arribo a no saber què conté alguna d'aquestes caixes. Aquesta n'és un exemple. Doncs de totes aquestes caixes que tinc acumulades, i insisteixo que podeu veure en el vídeo anterior, n'hi ha aquesta aquí, aquesta en concret, que no tinc ni la més remota idea del que hi conté. Per tant, m'agradaria que m'acompanyéssiu a obrir i a descobrir què s'hi amaga a dins d'aquesta caixa i, sobretot, quedeu-vos fins al final del vídeo perquè us ensenyaré, us explicaré com guanyar un magnífic casc de Star Wars de Rogue One que sortegem amb el meu company i creador de contingut, Dark Segador. O sigui que us recordo que és molt important que us quedeu al final del vídeo per seguir els passos correctes. Ara sí, comencem a obrir aquesta caixa que no tinc ni la més remota idea, insisteixo, del que hi ha dins, i per obrir-la no farem servir el cúter com hem fet últimament, sinó que farem servir aquesta increïble espasa de Lleonia Playmobil. 3. Aviam, calculem. 3, 2, 1... Perfecte, ja la tenim mig oberta. Procedim a treure tot aquest embolcall. I insisteixo que no en tinc ni idea del que hi ha. Mireu si no me'n recordo del que hi ha, que aquesta caixa la vaig rebre, aviam, a veure si enfoca. La vaig rebre, o va ser enviada, millor dit, el 10 del 5 del 21, és a dir, de maig. I ara som a setembre, 11 de setembre. És una caixa que vaig demanar a un comprador de Playmobil. Com deia, una caixa que vaig comprar a un comprador, un venedor, més ben dit, de Playmobil, que no es patrocina Movistar, de Madrid. A veure... què dius ara? Oh, i tant que me'n recordo. Ostres! Molt ben embolicada, per cert. Mireu, ara sí que me'n recordo, em fa una il·lusió enorme, que ben conservada. Ostres, aquesta referència és molt especial per mi, perquè podria dir sense por equivocar-me que aquesta va ser una de les primeres caixes de Playmobil que vaig tenir, que com ja podeu veure coincideix amb la sèrie del 2006 de Lleonia, que dona nom a aquest canal. Mireu, mireu, quins records, mare de Déu, el guàrdia amb el príncep del regne presoner. Ostres! I mireu, això també ho sap molt poca gent. Aquesta figura, li vaig canviar el cabell, el mateix cabell però en ros, i va ser la primera figura que em representava a mi, diguem, era el meu alter ego. Va ser ben bé, sense por equivocar-me, insisteixo, us puc afirmar ara mateix que és el primer ninot protagonista de la sèrie de Playmobil que tinc muntada dins del meu cap. Mireu els detalls, el príncep amb el presoner, en tinc uns quants d'aquests, del regne dels dracs, els dolents, vaja, l'antítesi dels lleons, i aquí el pobre príncep que el tenen segrestat en un... sobre la palla, amb una fusta, té fins i tot rates a la cel·la on està empresonat. Oh, increïble. I aquest cubell que ja us podeu imaginar per a què serveix. Mireu, de fet, si m'espereu un segon, us ensenyaré unes altres referències que he anat acumulant. Doncs ja sabeu que m'agrada molt les referències d'aquesta tirada del 2006, si no m'equivoco, dels dracs i els lleons.
i us ensenyaré les altres que he anat aconseguint. Per cert, si veieu un cúter aquí al costat no vol dir res, No l'he fet servir pas per obrir cap tipus de caixa. Mireu, aquestes són les referències que he anat aconseguint, els primers Playmobils que vaig tenir. Aquesta es tracta de la referència 3328, 3314, ja podeu veure la temàtica, no?, del lleó, del drac. Aquí tenim un altre cop el lleó, 3315, aquesta va seguida d'aquesta, brutal. Aquestes també em faria molta il·lusió, un cop en tingui unes quantes més, ensenyar-vos-les. I la 3316, mireu, ja tenim, on l'he deixada? La 3316 i la 3328, el príncep i el soldat amb el canó. Oh, és una delícia, és preciosa, són precioses. Bé, doncs, amics i amigues, ja hem descobert què contenia aquesta caixa que vaig adquirir des de Madrid. Aquesta caixa web, aquesta caixa d'aquí, que m'encanta i em porta uns records enormes i bestials. I de fet va ser ben bé amb el primer ninot que vaig jugar i que feia viure aventures lineals d'un cantó a l'altre. Impressionant. Bé, un cop vistes aquestes referències, ara sí que us ensenyaré com guanyar aquest increïble casc que sortegem amb l'amic d'Arsegador. Doncs aquí el teniu, aquest increïble casc de Star Wars pertinent a la sèrie Rogue One que sortegem, insisteixo, amb el creador de contingut, amb el mestre de Star Wars en català, o hauria de dir Jedi, d'Arsegador. Té un munt de vídeos on hi parla de Star Wars i de tots els secrets que amaga aquesta franquícia, trilogia, sèrie, ja no sé ni com anomenar-la. Com podeu veure, és un casc xulo, interactiu, fa llumetes i tot. Aquí, doncs, ja mirarem d'aconseguir unes piles perquè això fa sorolls, també. Un casc que potser no és de col·leccionista, però és una joguina increïble i que pels fans de Star Wars serà doncs una peça que, sense cap mena de dubte, voldran a la seva col·lecció. Però bé, ara esteu pensant, Lleònia, què hem de fer per aconseguir aquest casc? Bé, doncs és molt senzill, estigueu atents perquè en el moment que penjaré aquest vídeo faltarà molt poquet perquè el meu company d'Arsegador publiqui el sorteig que tindrà els següents requisits i són aquests d'aquí. Fer m'agrada aquesta publicació que us dic de l'Instagram de d'Arsegador, us deixo l'enllaç per algun lloc d'aquests. Fer, doncs, en primer lloc, m'agrada la publicació i seguir-nos a Instagram tant en d'Arsegador com a mi, i en el post que penjaran d'Arsegador etiquetar una persona o, vaja, totes les persones que vulgueu, però no poden ser repetides. Si feu tots aquests passos que us estic dient, entrareu automàticament en el sorteig d'aquest casc tan xulo que crec que us farà a molts i a moltes il·lusió i ja veurem en un futur com me les emmanego jo per sortejar algun Playmobil que ja tinc ullat. Ara sí, aquí s'acaba el vídeo, moltes gràcies per veure'l, ens veiem properament al canal de Lleònia Playmobil. A reveure!